Doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies per estar amb nosaltres en una altra sessió. Avui tenim el privilegi de tenir amb nosaltres el Vicent Aguilera, que és el responsable de la UASP a Espanya. I, a part, també és fundador, segur que una de les empreses que tothom coneix en el mundillo de la seguretat, que és Internet Security Editors. Des de fa ja, almenys, què teniu? Gairebé 20 anys, no?, ja d'experiència? Des de l'any 2001, sí. Déu-n'hi-do. Farem 20 anys d'aquí no res. D'aquí no res, no? I a part, segurament que fa poquet el podeu veure en el programa de No Pot Ser, fa poquet, que també va estar entrevistat allà i surt. És una persona també bastant mediàtica, o sigui que moltes gràcies pel teu temps. Si vols, presenta't tu mateix, fes un petit resum i us deixo amb la seva presentació sobre tenir en compte temes de seguretat a l'hora d'aplicacions web. Gràcies. Molt bé, bona tarda. En primer lloc, agrair-vos als organitzadors la possibilitat d'estar aquí aquests minuts compartint virtualment experiències amb tots vosaltres i amb tots els que ens estan seguint a través d'aquesta videoconferència. Agraït, per suposat, també a tots els assistents que dediquin aquest temps lliure o no sé si lliure o part del seu període laborable, però d'alguna manera que estan compartint aquest temps que podrien dedicar a un altre tema i el dediquen precisament per estar al Hackobit en aquesta sessió on parlarem d'OWASP i del Top 10. Per la meva part, jo he fet una introducció perfecta. Jo vinc... estic a OWASP des de l'any 2005. Com comentarem ara després, pràcticament poc després que comencés el projecte als Estats Units. I en el sector de la seguretat ja vaig començar l'any 2001 creant l'empresa Internet Security Auditors, però prèviament ja havia treballat en diferents consultores fent diferents tasques. L'última d'elles portant una àrea el que era l'àrea d'internet que dèiem ja abans de l'any 2001, de l'any 2000, amb tot el tema de les .com i tot això, ja portem uns anys treballant en aquest tema. I a partir d'aquí vaig començar en temes de ciberseguretat, tema de hacking, pentesting, hackejant qualsevol cosa que pugui ser hackejable i a partir d'aquí, estem en el dia d'avui, en l'any 2020 i amb un recorregut al darrere, no? Amb moltes experiències i sobretot després d'haver conegut a molta gent i haver compartit bons moments que al final és el que t'emportes i el que queda en el record, no? A partir d'aquí podem començar la presentació. A veure si puc compartir. Compartiré la presentació. Un segonet. A veure si la podem compartir. No sé si ara podeu veure la presentació en la portada. De moment no. A veure. De moment no. Quan intento compartir una finestra no ens surt la possibilitat de tenir la presentació en PDF. A part, a veure, si no compartiré tot l'escriptori i a partir d'aquí comencem. Amagar l'Excel de passwords. Sí, aquest sempre s'ha de tindre mà, sempre, un pòsit o alguna cosa. Crec que ara sí que podeu veure la presentació, sí? Potser veieu... A veure, un moment.
De moment, tampoc. Ara sí que l'hauria de poder veure. Sí, ara està arrencant. A veure. Perfecte. Sí? Val. Perfecte, doncs res, comencem aquesta presentació, aquests minuts, intentaré concentrar-me en el temps que tenim. Veiem com una pantalla doble. Sí, perquè tinc l'escriptori Extès. estès. Però no veieu el PDF? Veiem com... Bueno, jo veig com dues pantalles. No sé si la resta veu... Sí, una altra cosa és que et quedis només amb una. Sí, potser. I llavors el xat ja t'ho cobrim nosaltres, saps? És el que faré. A veure. Ara, perfecte. Sí. Vale. Ara només hi ha una pantalla i hauré de veure la portada, no? Sí, si el pots posar, sisplau, en mode presentació i així la veiem més gran. O... Així? Genial. Val, doncs res, comencem, com dèiem, aquests minuts dedicats a presentar UASP. De fet, estem en un projecte que és un hackathon, un projecte de desenvolupament de codi i la veritat és que parlar de codi, de seguretat en el codi, implica, bàsicament, pràcticament necessàriament, parlar d'OWASP, no? I això és una mica el que parlarem. Parlarem d'OWASP, bàsicament, crec que a dia d'avui tothom coneix què és OWASP, però faré una petita introducció de qui som, què és el que fem i què és el que aportem a la comunitat internacional. I parlarem, concentrarem un projecte en concret de tots els que fem, que és un dels que segurament el que té més reconeixement o és el que s'ha adoptat globalment d'una manera més ràpida, més àmplia des del seu inici, no? Que és el top 10 d'OWASP. I finalment, unes 4 conclusions finals i a partir d'aquí obrirem un torn de preguntes per veure si algú té qualsevol dubte o estaré encantat de respondre. Molt bé, doncs, què és això d'OWASP? OWASP és una fundació sense ànim de lucre que va sorgir, com deia abans, a l'any 2001 als Estats Units. Si ens posem en context, va ser pràcticament poc després dels atemptats de l'11S i a partir d'aquí se va volcar molta gent en intentar millorar el nivell de seguretat del software, no? del programari. Aquest era l'objectiu, no? Identificar quines són les causes del software insegur per tal de millorar-lo. No? I això es va crear, com dic, a l'any 2001, va començar als Estats Units i es va començar a difondre aquesta idea, aquesta filosofia arreu del món. No? I el que vam fer és crear a cada país on hi havia interès de portar aquesta filosofia d'ajudar a millorar el nivell de seguretat del software d'una manera més local, focalitzada a cada país, els voluntaris podien proposar-se de crear aquest capítol en el seu entorn i a partir d'aquí fer totes les tasques que feia OWASP a nivell global, fer-ho d'una manera més localitzada i que d'una manera sigui més directa el contacte amb el seu entorn. Com dic, l'objectiu d'OWASP és millorar la seguretat del software. Aquest és la dedicació principal. No? I ho fem amb una sèrie de valors. No? El projecte d'OWASP és un projecte obert. Qualsevol pot participar, pot contribuir, pot descarregar-se el material que ara comentarem, que posem a disposició de la comunitat. Intentem que sigui també que tingui un caràcter innovador, és a dir, intentar veure quines són les amenaces que poden vindre o que podem patir a nivell del software, intentar investigar, intentar adelantar-nos a aquests problemes i posar solucions, no? Intentar posar recomanacions o intentar mitigar aquests problemes. A més, ho fem d'una manera global. Tots els materials i totes les col·laboracions es fan de manera oberta, gratuïta i a tot el món. No hi ha la filosofia d'OWASP és la mateixa independentment del capítol o del lloc on es faci servir. No? I per suposat, també la integritat. No?
tots els projectes que nosaltres fem som totalment independents de fabricants, de proveïdors. Això sí que tenim molt interioritzat i sí que volem ser totalment independents, no estar viciats per cap empresa en qüestió o per qualsevol tecnologia, sinó que som totalment independents i oferim aquesta objectivitat i això és el que aporta valor també a les nostres investigacions i als nostres projectes. No? Com dic, va començar el 2001, va començar a créixer arreu del món. A dia d'avui doncs, som prop de 300 capítols arreu de tot el món, amb participació oberta i col·laborativa. Som desenes de milers, prop de 50.000 membres doncs, que de manera voluntaris de la comunitat internacional que d'alguna manera col·laboren de diferents vies. Ara després ho comentarem al final. No cal ser un expert per poder contribuir a un projecte d'OWASP. No? Per exemple, hi ha projectes de traducció d'un projecte a l'idioma local i això doncs, seria una manera també de col·laborar. No? I un tema que m'agradaria també destacar i perquè és molt important, és que el fet que sigui tots els projectes i totes les tasques que nosaltres fem sigui de manera voluntària, de manera altruista, gratuïta, dedicant part del nostre temps lliure a crear eines, documentació, a impartir conferències, formacions. Tot això, el fet que sigui gratuït no vol dir que no tingui una qualitat. De fet, l'orientació d'OWASP és ajudar a l'entorn empresarial, si estem molt dirigits al sector professional. No? I la qualitat dels nostres projectes és tal qual, no? Té aquesta característica i, de fet, així sí, perquè hi ha molts estàndards o normatives que fan referència als nostres projectes i algun dels nostres projectes s'ha convertit en un estàndard de facto. No? I per qui no ho conegui, on podeu trobar informació sobre nosaltres? Doncs us llegeixo directament al nostre site, al nostre web, que és owasp.org, i ja teniu tota la informació a nivell de projectes, de capítols, de quina és la nostra filosofia i què és el que fem d'alguna manera. No? Sí que és veritat que s'està migrant, hi ha força canvis dins d'OWASP a nivell d'estructura i de logística. La web que abans era un wiki, ara s'està migrant a una altra plataforma i encara s'estan acabant de fer aquesta migració i llavors potser ja us trobareu algun link que potser no funciona, però això en breu estarà solucionat, però ja dic, teniu aquí centralitzat aquest repositori d'informació que és bàsica per qualsevol persona que estigui involucrada en qualsevol projecte de desenvolupament o d'alguna manera involucrat en un projecte de codi. No? I quan dic qualsevol persona, vull dir que els projectes que nosaltres fem són interessants no només pels desenvolupadors, sinó també pels managers, pels responsables de seguretat, pels CISOs, pels CTOs o a nivell de direcció. No? Tots tenen cabuda i tots tenen projectes que estan enfocats a aquest tipus de perfils. Bé, i comentava abans que l'objectiu d'OWASP és crear un programari segur o millorar el nivell de seguretat del programari que ja existeix. No? I llavors el primer punt seria què és programari segur? No? De què estem parlant exactament? No? Perquè diem que un software és més segur que un altre. No? Hi ha una sèrie de característiques que defineixen a través de diferents aproximacions què és el programari segur. No? D'alguna manera, el programari segur és aquell que està dissenyat, construït i provat per ser segur. Això vol dir que el software segur no és el resultat d'un test. El software segur es realitza des d'abans de picar una línia de codi. No? I això per què? Perquè crear un software segur implica adoptar una metodologia, un cicle de vida segur en el desenvolupament del software. No? I això implica que abans de desenvolupar, de picar qualsevol línia de codi, hi hagi una formació a tot l'equip, formació
no a nivell de codificació de codi, perquè suposo que els desenvolupadors ja coneixen aquestes tecnologies, però sí formació orientada a com desenvolupar de manera segura, no? Quines són les llibreries que hem de fer servir, com hem de validar els paràmetres, com hem de centralitzar determinades operacions. Tot aquest tipus de característiques s'haurien de definir, crear una línia base comú per tot l'equip abans de començar, no? I afegir diferents capes de seguretat durant tot el cicle de vida, no? Per exemple, doncs, identificar quines són les amenaces que podem patir, que pot patir aquest software, veure quins són els requeriments de seguretat que necessitarem, fer, un cop que comencem la codificació, doncs, fer auditories de codi per verificar que ho estem fent bé, fer pentesting durant el desenvolupament, pentesting de l'aplicació, tant en fase de codificació, en pre, pro... O sigui, és tota una sèrie de mesures, d'accions que hem de prendre perquè el resultat final sigui una aplicació segura, no? I hi ha molts... Aquí m'agradaria destacar que en molts casos per sort ara està canviant, però fins fa no gaire el fet de fer un pentesting, una avaluació de seguretat sobre un producte, en aquest cas sobre una aplicació, quan algú pensava en una organització en fer aquest tipus d'avaluació, la pregunta era, vaig a veure quin és el meu nivell de seguretat, no? Vaig a veure si estic segur. Aquesta orientació no és la correcta, no? La correcta s'hauria de ser faig aquesta avaluació de seguretat per verificar que tot el que he anat fent ho he fet correctament, no? I que, per tant, verifico que el nivell de seguretat és el que jo desitjava per la meva aplicació. Això és un enfoc diferent i que implica que has de ser conscient que prèviament has d'haver adoptat una sèrie de mesures importants, no? I com dic en aquesta diapositiva, no? En aquest joc del gat i el ratolí, no? Que sempre anem als bons i als dolents, els bons sempre anem en desavantatge, no? Perquè trencar alguna cosa és més fàcil que dissenyar-lo perquè no es pugui trencar. És a dir, jo puc... per trencar alguna cosa, en aquest cas per trencar una aplicació, jo només necessito trobar un punt vulnerable, un punt on el programador ha descuidat o un aspecte clau de la seguretat i, en canvi, la resta pot estar perfecta. Però, en canvi, és molt més fàcil trobar alguna cosa i trencar-lo per aquest punt en concret que no pensar en tot el ventall de possibilitats que hi ha i adoptar tots els controls tècnics de seguretat adequats en cada moment, no? Llavors, jo crec que això és important. A nivell del capítol espanyol d'OWASP, que tinc l'honor de presidir, doncs, com deia, el nostre capítol va començar el desembre del 2005, 4 anys després de la creació d'OWASP als Estats Units. I què és el que fem al nostre capítol? Doncs una de les coses que vam començar amb conferències. Fèiem, i això és el que continuem fent, sobretot les fem a Barcelona, per la proximitat. Jo he vist que a Barcelona i era més fàcil tenir aquest contacte més local i aquí els 4 o 5 últims anys organitzem les nostres conferències a la Salle, a l'auditori de la Salle, amb la qual tenim un acord i prèviament ho anàvem fent en diferents ubicacions. Recordo que el primer event el vam fer al CSICAT, perdó, al Centre de Supercomputació de Catalunya i a partir d'aquí vam anar canviant a diferents universitats, inclús a l'Ateneu, barcelonès. I
A part d'aquestes conferències, el que fem, doncs, tenim una llista de correu, doncs, qualsevol allà doncs, pot fer qualsevol tipus de consulta, aclaració o suggeriment. A part, vam intentar impulsar projectes a nivell locals des d'aquí, doncs, com el projecte de seguretat en la implementació del DNI electrònic que va liderar el Raül Siles, o el projecte de requeriments legals a les aplicacions web, que va liderar l'Evangelino Valverde, que era el responsable de seguretat de la Universitat de Castilla-La Manxa. I, bueno, a part d'aquestes conferències, també hem fet conferències a Madrid, juntament amb el capítol d'OWASP a Portugal, per exemple, on vam convidar a Bruce Schneier a l'any 2009. Han vingut també personalitats com a Richard Stallman en diverses ocasions i, per suposat, tot totes les persones del nostre sector que d'alguna manera tenen alguna rellevància, jo crec que tothom ha passat per les nostres conferències, no? I, bueno, aquest és una mica tot el que nosaltres fem. O sigui que si algú vol col·laborar d'alguna manera, doncs pot contactar amb mi o a través del meu correu o de la nostra web i a partir d'aquí mirem com podem col·laborar, no? D'alguna manera, doncs, intentant crear un nou projecte, col·laborant en projectes ja existents, col·laborant en conferències, en projectes de qualsevol tipus. Perquè veieu que la importància o la rellevància de la feina que nosaltres fem, doncs he comentat que nosaltres vam començar l'any 2005 aquí a Catalunya i el 2007-2008, això són captures d'aplicacions, per exemple, que feia servir o que va publicar la Generalitat de Catalunya, que ara em sembla que ja no hi són accessibles, que va publicar, ja dic, entorn a l'any 2007-2008, i feia públic que, per exemple, publicava un portal que havien desenvolupat i comentaven que, en aquest cas, l'antic el CETITI, que s'havia encarregat de fer contractar un proveïdor per fer una auditoria de seguretat que segueixi les directives d'OWASP, de la Testing Guide, de la guia de proves d'OWASP, un dels nostres projectes, que defineix una metodologia per tal d'elaborar un pentesting de l'aplicació d'una manera exhaustiva. Quins són tots els controls que s'han de revisar? Doncs això és una manera que, diguem que en aquest cas, la Generalitat de Catalunya des de fa ja més de 12 anys ja va veure que això era un projecte important, un projecte que donava valor, que donava prestigi als seus desenvolupaments. De fet, en els plecs que treia concurs de projectes d'elaboració de software, entre els seus requeriments deia que valorava d'una manera important el tema de que se seguissin pràctiques de programació segura com el projecte OWASP. Ho deia de manera explícita per tal que qui tingui que desenvolupar algun tipus de projecte per la Generalitat de Catalunya havia de conèixer aquest tipus de projecte o seguir les seves recomanacions i que això es valorava, com dic, de manera important. O sigui, a nivell local sí que van donar a conèixer, vam impulsar molt OWASP i ha canviat molt des del 2005 a dia d'avui. A dia d'avui tothom jo crec que ja coneix OWASP o coneix algun projecte d'OWASP, però va costar una mica en els seus inicis com acostuma a passar a tot arreu. Llavors, què més també a la comunitat? Què aportem? Doncs aportem, com deia, conferències, tenim una wiki on allà us podeu registrar, podeu consultar tots els projectes, podeu seguir projectes en concrets, contactar amb el líder de cada projecte, seguir-nos a través de podcasts, de blogs o afegir-vos a la llista del capítol local. Tot el que fem és gratuït, o sigui que el podeu fer, són documents, són eines, aquí teniu els diferents projectes, com els classifiquem. A nivell d'eines que podeu descarregar, eines que són open source i podeu fer servir els vostres projectes, ara mateix hi ha 59 projectes d'eines.
open source que podeu fer servir. Per exemple, aquí destaco 2 projectes de cada tipus. Per exemple, el projecte Zap, que és un proxy, seria algo equivalent, pels que coneixeu els proxys, seria algo equivalent al Burp, al proxy Burp, doncs seria algo equivalent, no? Seria una eina que permet interceptar peticions d'entrada i sortida, no? Manipular aquestes peticions, té diferents funcionalitats de Spider, no només d'interceptació, sinó de crawler, de fuzzing, etc., que va molt bé per fer pentesting d'aplicacions, no? O l'eina WebWat, no? Una aplicació feta de manera conscient, feta insegura, per tal que els desenvolupadors puguin provar les seves habilitats detectant vulnerabilitats en el codi, en aquest cas sobre una aplicació en Java. Hi ha projectes de documentació, 61 projectes de documentació. Això són documents, llibres. De fet, podeu descarregar el PDF o inclús podeu comprar els llibres. Els llibres tenen un cost molt reduït, simplement el cost de producció i d'enviament, perquè ja dic, tot és gratuït, aquí no tenim un benefici econòmic, i entre els projectes de documentació més important és el top 10 que ara comentarem més endavant, no? I a nivell de codi teniu també projectes molt interessants. Hi ha 25 projectes, com el projecte SAPI, que és una llibreria que permet implementar moltes funcionalitats, moltes característiques de seguretat dins del nostre codi, per exemple, validant dades o fent tasques de login o d'implementant criptografia, etc. I tot això ho incorpora a través d'una API. I els diferents projectes, perquè tal que podeu valorar el seu estat, hi ha diferents nivells de maduresa, no? Projectes que estan, diguem, molt madurs, el flagship, o projectes que bueno, o bé que s'han iniciat més tard, que acaben de començar, o projectes que s'han acabat descuidant una mica en el temps perquè s'ha vist que no hi no despertava molt d'interès, no? No és el que acostuma a passar, però bueno, hi ha projectes d'aquest tipus també. I entrant en el que seria el projecte, el top 10 d'OWASP, doncs, què és el top 10 d'OWASP? Bàsicament, el top 10 és un document, és un PDF que podeu descarregar com qualsevol altre projecte. És un projecte de documentació i el que identifica són els 10 riscos més importants, més crítics que estan patint les aplicacions a dia d'avui, no? Per tant, és important conèixer aquests problemes perquè són els problemes que més s'exploten. I com es fa aquesta recopilació, aquesta identificació de problemes? Doncs es fan a partir de recopilant dades en l'últim top 10, perquè es van creant diferents versions aproximadament cada 3 anys. De fet, ara s'està treballant en la versió de 2020, que durant els propers mesos hauria d'estar disponible la primera release. I deia, com es fa aquesta identificació dels 10 problemes més crítics? Doncs d'una banda, a través de diferents vies, no? D'una banda, es demanen dades sobre modalitats que s'identifiquen a empreses del sector, ja siguin empreses focalitzades en seguretat en el software, empreses que fan eines de revisió d'auditories de codi, com Checkmarx o similars. No? Hi ha més de 50 empreses que han facilitat dades d'un munt de projectes, d'aplicacions, d'auditories, i això proporciona un valor que després s'interpreta. No? Tot això, després també es fan enquestes a professionals de reconegut prestigi dins del sector internacional que també aporten les seves dades i al final, bueno, doncs, es classifica tota aquesta informació tenint en compte 4 valors. No? D'una banda, la prevalència, és a dir, quina és la proporció d'aplicacions que contenen aquest risc. No? Com de fàcil és o de difícil explotar o detectar aquest problema en les aplicacions i quin és l'impacte tècnic que té l'explotació d'aquesta vulnerabilitat. No? Llavors, per cada un d'aquests riscos, aquests 10 amenaces, el que fa és definir
doncs, com s'identifica la vulnerabilitat, oferir recomanacions de com podem mitigar o defensar-nos davant d'aquests riscos, posa exemples d'escenaris d'atac i aporta una sèrie de referències. No? Al final és d'una manera molt pragmàtica, molt simple, molt escueta, però molt directa, ens diu com identificar els problemes i com els hauríem de resoldre. No? I és important perquè són els 10 més crítics i, per tant, si són els 10 que s'estan explotant o són els més importants, doncs haurien de tenir, com deia, coneixement de per què, quina és la causa de cadascun d'aquests problemes i què és el que podem fer per evitar-los. No? I el top 10, quin és actualment? El top 10, estem parlant del top 10 que es va definir el 2017, estem treballant, com deia, en el 2020, però actualment doncs, la versió actual és la de 2017. Hi ha 10 problemes, no? Que són el primer, problemes d'injecció, tot el que serien, és el problema més comú, no? Problemes d'injecció perquè la nostra aplicació es comunica en diferents components, no? En diferents intèrprets, i cada intèrpret doncs, té la seva casuística. No? Si estem parlant amb una base de dades, doncs, si no validem correctament els paràmetres, podem injectar codi SQL i injectar, modificar la consulta i tindre un comportament no desitjat per l'aplicació. No? Si parlem amb un servidor de l'EDAP, podem injectar comandes a l'EDAP. I llavors, bueno, depenent del tipus d'intèrpret amb el qual ens comuniquem, doncs tindrem una sèrie de problemes o altres. El problema principal, ja dic, és validació de les dades. Dades d'entrada a l'aplicació que l'usuari pot manipular no es validen correctament i amb la qual pot manipular la consulta que hi ha al darrere, no? Que es fa contra la base de dades o contra qualsevol altre component. El segon problema és una pèrdua de problemes d'autenticació. I quan parlem d'autenticació, problemes d'autenticació, no parlem únicament un formulari de login i password. No? Estem parlant de totes les funcionalitats que d'alguna manera permeten autenticar l'usuari, com podria ser la funcionalitat de recuperació de contrasenyes, per exemple, d'alguna manera hem de validar l'usuari, o quan fem una petició sobre un recurs privat, també hem de validar que aquella petició la fa un usuari que està, primer, que està autenticat i segon, que té els privilegis necessaris per tal d'executar aquesta funcionalitat que està sol·licitant. No? Llavors, bueno, tota una sèrie de problemes que hi ha aquí al darrere, l'impacte és molt important perquè podria executar doncs, processos no autoritzats. No? I tot i així doncs, va continuant amb el retall del top 10. No? Aniré molt ràpid perquè crec que anem molt justos de temps, però bueno, bàsicament exposició de dades sensibles. Dades sensibles, el primer que hauríem de fer és identificar quines són les dades que tracta la nostra aplicació i quin és classificar-les en funció de la seva criticitat. No? Hi ha dades que requereixen un tractament especial, com dades sensibles com podrien ser dades personals, dades mèdiques o dades de negoci que no haurien d'estar exposades o accessibles per un tercer. No? Doncs, algo tan fàcil com, no sé, un token de sessió que s'estigui passant com a paràmetre d'una URL, això podria quedar emmagatzemat en els logs d'un firewall o de qualsevol altre servidor intermig i aquesta informació podria ser utilitzada per un tercer per comprometre la sessió d'un usuari. No? O qualsevol altra via. No? Dades, per exemple, dades de targetes de crèdit que s'estiguin emmagatzemant a la base de dades d'una manera xifrada, però que quan es fa la consulta, doncs, lògicament s'ha de desxifrar, però si hi ha un problema d'injecció de codi SQL, algú pot accedir a dades de targetes de crèdit de qualsevol entitat. No? Problemes de XML, si la nostra aplicació fa servir XML o fa servir web services amb XML, doncs és susceptible de patir aquest tipus de problemes sobretot de fer servir XML que no estan validats correctament. Què passa si jo manipulo l'XML i construeixo un XML mal format, no? Amb uns tags que no es tanquen correctament o amb un tamany molt gran, doncs, o inclús creant entitats que permetin accedir al sistema de fitxers i carregant fitxers del sistema. No?
Doncs tot això s'hauria de controlar, no? O temes de control d'accés, el que parlava abans, no? Una mica de problemes d'autorització. Què passa si quan jo faig una petició a un recurs privat verifico que realment aquí l'usuari doncs, té permisos suficients per accedir a aquell recurs o no basar la seguretat en l'ocultació de detalls, no? És a dir, jo tinc un panell d'administració i el guardo en un recurs amb un nom molt complicat pensant que ningú el podrà identificar, no? Però què passa si algú d'alguna manera, existeixen múltiples vies d'identificar-lo, si algú identifica aquell recurs, per defecte ja tindria accés o no, o algun tipus de filtre previ. I, bueno, a partir d'aquí tindríem problemes, per exemple, configuració de seguretat incorrecta, que estaria relacionat a l'A6 amb l'A9, no? Components amb voluntats conegudes, que serien... La nostra aplicació no treballa de manera autònoma o de manera independent, està dintre d'un context que estarà dins d'un servidor web, d'un servidor d'aplicacions, que treballa allotjat en un sistema operatiu, que es connecta amb altres servidors, bases de dades, etc. No? Doncs el nivell de seguretat de la nostra aplicació dependrà també del nivell de seguretat de tots els components amb els quals es relaciona. No? Si resulta que el nostre servidor web no està actualitzat o si fem servir configuracions per defecte, dades o credencials per defecte d'un sistema, etc., tot aquest tipus o no està actualitzat el sistema operatiu, tot aquest tipus de problemes pot repercutir en la seguretat de la nostra aplicació. Hi ha un altre problema que és el cross-site scripting, que ha baixat en els últims anys segurament pel seu coneixement, però que encara continua tenint una posició important a la setena posició i amb un impacte molt important, no? Que també és un problema de validació de les dades. Què passa si una dada d'entrada a la nostra aplicació l'usuari la pot manipular, per exemple, un camp de login, el nom d'un usuari, i aquesta dada es retorna al navegador sense haver-se validat prèviament d'una manera segura. Doncs que l'usuari podria tenir el control d'aquella part del codi HTML que retorna al servidor, amb la qual podria injectar codi script o codi HTML arbitrari. I després hi ha problemes com de serialització insegura, que és un problema més difícil d'explotació i més residual, però que té a veure amb aquest procés de convertir una sèrie de bytes d'un objecte, una sèrie de bytes que es puguin transmetre cap a un altre servidor o client i que a través d'un procés invers de deserialització pugui obtindre aquest objecte. Aquest objecte també un usuari el podria manipular i d'alguna manera manipular aquestes dades, aquestes cadenes de parelles de variables valors per intentar, per exemple, escalar privilegis o provocar una acció no esperada. I l'últim problema, que és l'A10, seria problemes de registre i de monitorització, molt relacionat amb qualsevol incident de seguretat. No? A nivell d'aplicació estem parlant que l'aplicació hauria de ser capaç de registrar qualsevol acció de l'usuari que sigui sensible. Per exemple, un intent d'autenticació s'hauria de guardar log, no? I hauria de detectar-se o de generar un tipus d'alerta si algun usuari fa, 100 intents d'autenticació en menys d'un minut. Això d'alguna manera ha de tindre la nostra aplicació de ser capaç d'identificar aquest tipus d'atacs, aquest tipus de comportaments que no són normals a la nostra aplicació i generar algun tipus d'alerta de comportament i algú no només s'ha de fer aquest registre, sinó que algú, a més, ho ha de mirar. No serveix de res que guardem tota aquesta informació si després no fem una anàlisi posterior en diari, un seguiment de tota aquesta informació. I per acabar, perquè no em vull estendre massa, crec que anem una mica tard, unes conclusions molt breus, finalment. No? Parlava de que OWASP és un repositori d'informació vital per a qualsevol persona que estigui involucrada en projectes de creació de software. No només a nivell de desenvolupadors, com deia, que hi ha projectes específics d'eines, projectes de llibreries, etc., sinó també
per qualsevol persona que estigui involucrada, no? Com deia, un CISO, un responsable de projecte, ha de tindre uns coneixements sobre quins són els problemes de seguretat de les aplicacions, quines són les metodologies existents, quin és el protocol, la forma d'actuar, quins requeriments s'han de demanar a proveïdors de desenvolupament, a nivell contractual, com s'hauria de tractar aquests temes. Doncs tot això està recollit a OWASP, no? Si d'alguna manera, bàsicament, el meu resum seria, si teniu alguna necessitat relacionada amb problemes de software, aneu a OWASP.org i mireu els projectes que hi ha, perquè segur que hi ha algun que resol el vostre problema o que fa alguna aproximació molt apropiada al mateix, no? I com deia, el fet de que siguin materials gratuïts, de que tot sigui open source, de que podeu reutilitzar, no significa que no siguin materials de qualitat, no? Com deia, hi ha normatives com PCI que fan referència al top 10 de OWASP, hi ha multitud d'organitzacions que fan referència a OWASP com el referent a seguir en quant a metodologies, en quant a processos, en quant a formació i coneixement en general, no? I el que m'agradaria destacar és que, dues coses per acabar, no? Primera, que el top 10 és important conèixer el top 10 perquè, com deia, són els problemes més crítics que pateixen les aplicacions avui en dia, però el top 10 ha de ser un punt de partida, no un punt final. El top 10 l'hem de conèixer, però si volem construir software segur, pensant en que el nostre software en algun moment fallarà i hem de tindre un pla pensat per com reaccionar en aquell moment, el que hem d'implementar, el que hem d'adaptar és la seguretat dins del nostre cicle de vida i això implica una sèrie d'actuacions molt més a llarg plaç, no? I que hem de conèixer, no? Hi ha diferents projectes com el Application Security Verification Standard, que és molt important també a l'hora de definir quins són els requeriments, d'una banda, a nivell de desenvolupador, quins són els requeriments que tenim els requeriments de seguretat que tenim que adoptar i, d'altra banda, a nivell de testing, quins són els controls de seguretat tècnics que hem de revisar, no? Doncs això són projectes que proporcionen molta informació valiosa i, per altra banda, ja per acabar, l'últim punt seria està molt bé el fet de consumir o de tindre tot aquest tipus de material a la nostra disposició, però, d'alguna manera, jo crec que tothom, d'una manera o una altra, dins de les nostres possibilitats, doncs podem col·laborar a contribuir a que que demà un altre també s'alimenti de la nostra aportació i que aquesta comunitat creixi i que hi hagi una altra persona que també s'interessi en un altre projecte, que aporti idees, que aporti recomanacions, solucions, que identifiqui problemes. D'alguna manera, tots podem col·laborar, no? Hi ha projectes tant a nivell d'organització, a nivell de traducció, com deia, a nivell de creació de contingut audiovisual. Hi ha moltes maneres de col·laborar i si esteu interessats, doncs contacteu amb nosaltres i encantats de donar-vos resposta a les vostres inquietuds. I res més, he anat una mica ràpid, potser m'he passat una mica del temps, però finalment agrair-vos la vostra estància i la vostra dedicació durant aquests minuts. Moltíssimes gràcies, Vicente, per l'explicació. No sé si mentrestant la gent es vol animar a fer alguna pregunta, però sí que veig jo que potser tenim un problema cultural, no? Potser em dóna la sensació, és a dir, que veiem sempre com la seguretat que és una segona capa que ha de venir després d'aquesta concepció de... No està embedded en el disseny de l'aplicació, no? Suposo que això us ho trobeu molt, no? Quan es fan aquests sistemes de seguretat o auditories de seguretat, veiem tot el que hi ha darrere i que realment no han estat concebudes des del primer moment amb aquesta mentalitat. Potser que som massa happys? Pensem que tothom no anirà a fer-nos una injecció de SQL i coses d'aquestes? Sí, estic d'acord que és un problema. Incorporar la seguretat implica també canviar la manera de com fem les coses. Això ho hem de tindre clar. Però el que hem de pensar és que hem d'invertir en aquesta seguretat. No s'ha de veure com un gas o un cost addicional, sinó que realment és una inversió perquè el que tu deies,
potser ara no ens han atacat, o segurament poden passar dues coses. O bé, no ens hem assabentat, ens han atacat però no som conscients, o ens atacaran demà. Hem d'estar preparats. En algun moment o d'altre ens atacaran. Això està clar, està segur. Ja sigui de manera deliberada, de manera conscient, amb un objectiu perquè siguem un objectiu concret, o simplement perquè algú vol demostrar els seus coneixements i s'ha topat amb la nostra aplicació i vol jugar amb ella, no? Llavors, sí, com tu dius, sí que és veritat que quan fem aquestes auditories, ràpidament som capaços de detectar si ja s'ha pensat en la seguretat de l'aplicació des de bon principi o dius, no, és que això és realment està fatal, és un coladero i entrarem per tots els punts que trobem perquè no s'ha tingut en compte res, no? Aquí a la Hackathon tenim gent que està fent aplicacions a web, per tant, segurament faran servir aquestes recomanacions. Hi ha una OWASP especial dedicada o alguna per la part mobile, en concret? Correcte, sí. Hi ha un projecte dintre d'OWASP, de fet hi ha un top 10 focalitzat en la part mobile. Quins són els problemes més crítics per a aplicacions mòbils? Doncs això ho tenim. Hi ha un projecte i que diu com identificar aquests problemes i com quines recomanacions haurien d'afectar. I també hi ha molts diferents projectes a l'hora de com crear aplicacions de manera segura per mòbils. Sí. Perfecte. Doncs animem a tothom a visitar owasp.org, crec que és, no? Sí? Correcte, sí. I donar una ullada a tota la documentació que, com ha comentat el Vicente, és una comunitat i deixa tot aquest coneixement i tota aquesta informació de manera gratuïta a la seva web. No sé si algú vol preguntar alguna coseta. Sí, soc en Jordi, se m'escolta? Sí, perfectament. Vale. No sé, em presento, som un grup de Telecos i estem fent una plataforma per fer classes online perquè com les eines que teníem no arribaven al nivell, doncs ens hem posat a mans de la màniga. Llavors, diverses preguntes. Sí, ara com a estratègia de startup, com aconseguiríem monetitzar un projecte open source? Perquè sí, mola molt la filosofia, però al principi potser ens mata una mica. Després, si les grans empreses avui com Google i Facebook les podríem ja començar a considerar com empreses com de spyware. I si alguna altra, com a editorial, acostumo a comprar llibres de 0x Word, alguna altra editorial a part de... Sí que em podries recomanar a part de la vostra web? Doncs a veure, anant per parts. La primera, com monetitzar un projecte open source? S'ha de tindre la idea de que un projecte open source el codi és obert i és accessible, no? Una altra cosa diferent és la llicència amb la qual es crea aquest software, no? Tu pots crear un software lliure que es pugui crear i reutilitzar lliurement. Pots crear amb una llicència que sigui open source, però que a l'hora de poden fer servir el teu codi a nivell comercial, però tant, per exemple, han de tindre present de qui és aquest codi, no? O coses per l'estil. Però a l'hora de monetitzar un projecte open source, diguem que és complicat perquè són una mica coses independents, no? Sí, suposo que també a través dels serveis, no?, que puguin anar relacionats amb aquesta aplicació, no? Sí, correcte. De fet, hi ha projectes, per exemple, que es creen open source i serveixen per donar-los a conèixer a tot el món i després hi ha unes versions VIPs, Premium o com hi vulguem dir, que aporten alguna més, no? Alguna funcionalitat més i que sí, t'ha servit el teu projecte open source per donar-lo a estendre a tota la comunitat i després doncs, aportes aquell valor addicional i la gent que està acostumada en el teu projecte, si el creu interessant, segur que s'assumarà a aquesta iniciativa si creu que li aporta aquest valor diferencial que no tenia amb la solució open source.
A la segona pregunta sobre el tema de Google, Facebook, els gegants tecnològics, si fan... diguem que si ens estan espiant, bàsicament, al final és el que vens a dir, no? Si ens coneixen. Realment, aquests gegants tenen més informació sobre nosaltres segurament de que nosaltres, primer, segur de la que nosaltres ens pensem i segurament ens coneixen millor que nosaltres mateixos. Això què vol dir? Això vol dir que estan recopilant moltíssima informació, és cert. Nosaltres, quan encetem ens registrem o fem servir qualsevol tipus de servei, aquestes polítiques de privacitat, aquest ventall de requeriments, de consideracions que ningú s'exerceix, doncs allà t'estan dient que poden recopilar molta informació sobre tu i fer-la servir o cedir-les a un tercer. Al final hi ha una sèrie d'empreses gegants, al final són 4 o 5 que controlen tota la informació, que són les que s'anomenen com a data brokers, que comercialitzen amb aquestes dades. Compra-venen les nostres dades i les nostres dades poden ser la nostra IP, el nostre cookie, però també pot ser la nostra activitat. A quina hora ens connectem, des d'on, què fem, què visitem, etc. I sí, estic d'acord amb tu amb la idea de que els grans gegants recopilen moltíssima informació de nosaltres i ja dic, hi ha molts casos que saben molt més que nosaltres mateixos. Segur que podrien respondre una pregunta molt més fàcil que si ens la fan directament a nosaltres. En el cas de Cambridge Analytica ho vam veure, recopilaven més de 5.000 dades de cada persona. 5.000 dades de cada persona. Això és una informació brutal, no? I l'última part, llibres. Doncs comentaves que llegeixes llibres de l'editorial de Theory Word. Aprofito, ja que comentes això, doncs que segurament, croarem els dits, però segurament el mes que ve doncs sortirà un llibre que he creat amb un company, amb Carlos Soisdedos, un llibre que hem creat sobre enfocat a tècniques OSINT i tasques d'intel·ligència, en fonts obertes. A part de Theory Word, que són llibres tècnics, com tu deies, ja muntaves molt bé, hi ha editorials com a O'Reilly, que fan llibres molt bons. Jo tinc aquí uns quants, no sé, doncs com aquest tipus, Network Warrior, hi ha alguns altres editorials que tenen llibres també com aquest d'Art of Exploitation, molt enfocat a aquest, molt tècnic, però, en qualsevol cas, jo crec que més que l'editorial, és més important la temàtica i qui la toca, la temàtica. Hi ha, a part dels llibres que estan molt bé, hi ha llibres de referència que tothom hauríem de tindre, hi ha molta documentació que tenim accessible, que és open source, hi ha blogs o documentació que realment té molt valor, és molt tècnica, o inclús empreses que tenen el seu blog i publiquen entrades molt tècniques o, per exemple, de CTFs. Recomano aquestes solucions que publiquen dels CTFs, de com es resolen els diferents reptes. Tot això està molt bé, que no ho trobaràs en cap llibre i que al final també t'aporten un valor, no? Genial. Doncs moltíssimes gràcies. Estem ja fora de temps perquè justament a les 6 fèiem el recap del dia. Hi ha alguna pregunta més, si voleu? No? Molt bé, doncs, Vicente, moltíssimes gràcies, de veritat. Gràcies a vosaltres per convidar-me novament i a la vostra disposició pel que necessiteu en un futur. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies i fins una altra.
Fins una altra tarda. A tots us comento, ara teniu al canal oficial el link per fer el resum del dia i tenim notícies per tot el que farem demà. D'acord? Doncs vinga, gràcies. Adéu.